Hola, molt bona tarda. Gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per la seva atenció i pel seu temps. Per favor, poden passar, posin-se còmodes. Si necessiten un cafè o aigua, els meus companys els atendran. Permetin-me que em presenti. Jo soc Pep Oliveres, especialista consultor tècnic en transformació digital, i la presentació d'avui, el que volem explicar és aquesta visió, la nostra visió de com a Green City pel futur i com la funció de la tecnologia és clau per assolir aquesta visió. Si els sembla bé, comencem. Permetin-me, en primer lloc, que posi en context com avui en dia la digitalització i la transformació digital, com estan redefinint la forma en què les organitzacions operen, interactuen amb els seus clients, entre elles, com fan negoci, com es crea valor avui en dia, i crec que no els sorprendrà si els comento que hi ha alguns casos, evidentment, com podrien ser Amazon o Tesla, que són companyies que, si bé no van néixer en el si del mercat de la tecnologia, han sigut líders en el seu sector gràcies a la utilització de la tecnologia com un motor per portar a terme els seus serveis o els seus productes. Per tant, una miqueta dins d'aquest context, permetin-me que els presenti i que expliquem quina és la història, qui som i què fem des de Green City. La història es remunta al 1992, on un conglomerat d'empreses de la construcció funciona a Corp, diferents empreses que van decidir des d'aquest conglomerat segregar-se en diverses línies de negoci, i així és com va néixer Green City, focalitzada en les solucions per millorar la vida urbana. Va néixer la marca IT Ways com una marca ja reconeguda. Des d'aleshores s'ha aconseguit posicionar amb solidesa, no només en l'adjudicació d'obres i serveis per la gestió i la millora del trànsit en un nombre important de ciutats, a Espanya i Portugal. Som una de les marques més reconegudes en el mercat espanyol, amb la presència en 7 de les 50 grans zones urbanes, i per nosaltres la innovació i la tecnologia són el nostre motor. Inequívocament és el que ens porta sempre a planificar i a oferir aquests serveis que oferim als nostres clients. Volem ser un referent. Aquesta proposta que portem és per poder projectar-nos cap a escalar, fer un pas endavant, i volem ser també un catalitzador en la gestió intel·ligent, en la mobilitat sostenible, en les energies renovables. En el 2020, des d'aleshores, vam desenvolupar un sensor òptic i ja no vam només distribuir el que era tota la gestió dels semàfors, sinó a través d'aquesta innovació pròpia, fabricar la nostra pròpia solució d'alta innovació, i sempre hem fet èmfasi en aquesta innovació i aquesta aliança, en aquest cas, amb una empresa alemanya en la que va ser un dels grans casos d'èxit que ens reconeixen. Per nosaltres, el nostre èxit, que ha cridat l'atenció i l'interès d'altres fabricants i distribuïdors de solucions per a Smart Cities, s'entén interpretant la transformació digital com una eina per crear valor, no només per nosaltres, sinó pels nostres clients. Per nosaltres, la transformació digital no és només l'ús de la tecnologia, és una altra forma de pensar i d'operar. És per això que nosaltres ens plantegem aquests reptes o aquest paradigma com a proposta pel futur, pels propers anys. Volem expandir-nos cap al mercat internacional, arribar a noves ciutats, arribar a nivell global, seguir innovant, sempre desenvolupant noves solucions en la gestió de l'aigua, en l'eficiència energètica, en qualsevol de les àrees en les que hem estat treballant, en integrar tecnologies emergents, utilitzant el Big Data, la intel·ligència artificial, Edge Computing, aprenentatge automàtic, totes aquestes solucions que estan presents i que els nostres propis clients ens demanen i es pregunten, i que quan veuen que estan reflectides en els serveis que nosaltres oferim, senten com aquesta millora, aquest salt en la qualitat a través de la incorporació d'aquesta tecnologia, i sempre adaptant-nos. Per nosaltres és una senyal inequívoca, és una senyal d'identitat tenir una estructura organitzativa àgil per poder-nos diversificar, per poder-nos expandir, per poder seguir treballant com ho hem fet fins ara. La nostra proposta aporta valor al negoci i ho fa de diferents maneres, no només per nosaltres, sinó pels nostres propis clients, a través de trobar noves fonts d'ingressos, a través d'una eficiència operativa, d'un posicionament en el mercat, ser reconeguts, i una presa de decisions basades sempre en les dades i en fets contrastats i empírics, a través de la gestió optimitzada de la informació.
És per això que presentem aquest full de ruta per al futur, amb una proposta de 3 anys vista, totalment alineada amb els objectius estratègics, amb 1, 2 i 3 anys vista, on plantejaríem la consolidació en nous territoris a nivell de la península Ibèrica per després fer un salt a 3 països europeus, 2, 3 països europeus, per després poder fer el salt cap a Llatinoamèrica o Estats Units. Hem planificat diferents fases en les que es podria executar aquesta proposta i per nosaltres és essencial aquest pla de sistemes i tecnologies per aquest creixement de forma sostenible. Això es basaria, doncs, evidentment, en avaluar, en primer lloc, aquesta infraestructura, identificar les necessitats, definir aquesta estratègia de les dades i començar en la implementació i després doncs, desenvolupant un pla de sistemes que faci especial èmfasi en la definició d'aquestes accions concretes i en fer un bon seguiment i un bon control. És per això que hem pensat en aquesta posada en marxa a través d'uns criteris de priorització. No és un pla, diguéssim, estàtic, sinó a través d'uns criteris que ens permetran avaluar les noves oportunitats que vagin sorgint. Per tant, és molt important per a nosaltres establir molt bé aquests criteris. Aquests es basarien en l'alineament dels objectius estratègics amb aquestes noves oportunitats, en avaluar el retorn de la inversió sempre com un factor important a l'hora de prendre noves decisions, quin és l'impacte en la creació de valor d'aquestes oportunitats, aquests nous serveis que es podrien planificar i, evidentment, tenint en compte també el factor d'urgència o de risc que pugui suposar aquella oportunitat o aquella acció que es planifica. Sempre amb una metodologia de treball dintre del que seria treballar amb una matriu de priorització per avaluar i per comparar aquestes noves oportunitats que vagin sorgint constantment. Per nosaltres, aquesta metodologia, aquesta aproximació iterativa, aquesta metodologia àgil és part del nostre ADN i creiem que l'hem de seguir aplicant en aquesta proposta de futur. Algunes de les primeres accions prioritzades serien, per exemple, el desenvolupament d'una plataforma de gestió de Smart Cities, en la que ja hem estat treballant, en la implementació d'una solució de CRM global per nosaltres, però, evidentment, també com un producte que podéssim oferir als nostres clients i un departament de recerca i desenvolupament que seguirà sent l'aposta i de marca de la casa en la que seguir explorant diferents tecnologies en la gestió de l'aigua, l'eficiència energètica, en la gestió de la mobilitat sostenible. Sempre hem fet una primera aproximació en la que hem calculat que podria ser una primera inversió uns 500.000 euros en aquestes 3 primeres accions que s'haurien, evidentment, d'anar desglossant. Pel que fa a la cartera de serveis, ja tenim una cartera de serveis que està pensada per donar suport a aquesta estratègia i que sempre s'adapta a les necessitats dels nostres clients, però en aquest cas partint dels serveis que ja oferim actualment, que són la implementació i el manteniment de sistemes de gestió intel·ligent, la consultoria, pròpiament, per al desenvolupament d'aquestes solucions i la integració amb els sistemes ja existents. Aquí s'hi sumarien, en aquesta proposta, els nous serveis projectats, com podrien ser portar la consultoria estratègica de les Smart Cities cap a un esgraó superior, pensant ja en tot el que és la transformació digital de les organitzacions i les administracions pensades cap a una ciutat intel·ligent, el desenvolupament de solucions a mida, de forma encara més personalitzada, i en aquest sentit havíem projectat el que seria un ecosistema d'aplicacions integrades de forma modular. D'aquesta manera, els nostres clients podrien escollir quina d'aquestes modularitats, quin d'aquests mòduls es poden anar incorporant en la seva gestió de forma optimitzada i també poder oferir serveis d'analítica avançada amb aquesta plataforma de business intel·ligent en la que començaríem a treballar. I, evidentment, també hem vist que oferir serveis de formació pot ser una gran oportunitat, com ja venim fent, però fer-ho de forma encara més estructurada. Tot aquest model de servei està basat en el marc d'ITIL, com un enfocament a la millora continuada i una clara orientació cap al client, evidentment. Per fer-ho,
es construeix una estructura per al futur, una proposta per la creació d'aquestes àrees i que sigui de forma robusta i sostenible. En aquest cas, amb una departamentació, amb una creació de diferents departaments. Alguns d'ells ja existeixen, però aquest seria el nou esquema proposat, amb desenvolupament com a responsable de creació i manteniment de les solucions de software, infraestructura, que seria qui gestionaria la infraestructura tecnològica, operacions, que s'encarregaria del suport tècnic i de la monitorització, i seguretat, que vetllaria per la seguretat de la informació. En aquest cas, innovació seria qui exploraria sempre aquestes noves oportunitats i aquestes noves incorporacions, aquesta nova tecnologia. Amb un model de governança al costat, basat en aquest comitè de direcció format pel CEO, per als responsables d'aquests departaments i per representants de l'àrea de negoci. Aquest comitè tindria la responsabilitat de definir l'estratègia, d'aprovar els pressupostos i de supervisar tota aquesta operativa i de supervisar els projectes clau. És cert que aquesta figura del CEO, respecte al moment actual, ha evolucionat no tan sols cap a un gestor tècnic, sinó més cap a un líder estratègic. Destacar que els nostres marcs de referència serien, pel que fa a la governança, el nostre marc de referència seria COVID, seria qui defineix el què i el per què. En aquest cas, definir com la tecnologia s'alinea amb els objectius de negoci. I pel que fa a la gestió, el com i el quan de la tecnologia, el nostre marc de referència seria ITIL. COVID com a marc de referència per l'alineament estratègic i la supervisió, i TIL com a marc de referència per la millora continuada de la prestació dels serveis. Pel que fa a la cadena de valor, com es genera aquest valor, com la tecnologia pot optimitzar cada una de les baules de la cadena. En el nostre cas, creiem que és molt clar. Aquí alguns exemples podrien ser en l'àmbit de les operacions, seguir amb la implantació d'aquests sensors intel·ligents per la gestió del trànsit, per la gestió de tots els serveis que venim fent. A nivell de màrqueting i vendes, oferir una plataforma de CRM per la gestió eficient dels clients, és evident, una millora notable. Alhora, nosaltres internament també oferir aquest servei de postvenda i la millora cap a l'automatització de processos a nivell de logística interna també és evident, és una millora destacable. Els beneficis directes de tot això són la reducció de costos, la millora de l'eficiència, la diferenciació respecte als nostres competidors, i és evident que es plantegen alguns reptes. Un escenari d'alta fragmentació en el nostre mercat, el fet d'haver d'escalar tota aquesta infraestructura i aquest cicle d'innovació cada cop més frenètic en el que ens obliga a estar presents i a estar contemplant totes les noves oportunitats que apareixen. Creiem que tenim aquestes fortaleses en les que ja hem anat comentant, l'experiència i la innovació, les aliances estratègiques en les que estem cercant, nous protagonistes que ens acompanyin en aquest viatge i la nostra visió i coneixements sòlids. Per tant, fruit de tot això tenim aquest reconeixement que creiem que és prou argument com per poder-hi apostar. Moltes gràcies. És un canvi cap al futur el que ens presentem. És cert que no tenim pressa, però que sí que estem impacients per començar aquest nou viatge ple de reptes i ens preguntem qui ens hi pot acompanyar. Comptem amb els coneixements, amb l'experiència, amb els recursos tècnics per fer-ho, però és cert que ens calen nous companys en aquesta apassionant aventura. Moltes gràcies. Qualsevol pregunta estic a la seva disposició.